I d'innovació passem a parlar de Twitter, perquè justet acaba de publicar-se este llibre, La història d'Espanya en 50 tuits. I per parlar d'este tenim així avui en Set al dia amb el seu coautor, Yuri Aguilar, que és politòleg i professor d'Història del Cinema. Yuri, moltíssimes gràcies per vindre i bona nit. Gràcies a vosaltres i bona nit. Parlem de Twitter, d'aquesta ferramenta de comunicació que així s'ha convertit en un llibre. Conta'ns, què podem trobar així dins? Bueno, nosaltres, tant Miguel Poyatos com jo, vam crear un compte de Twitter farà ara 8 anys, Història d'Espanya, que era un compte de Twitter per a divulgar Història d'Espanya. A Twitter, que és una gran barra de bar on els ciutadans podem anar a dinar, a preguntar, a ligar, a barallar-nos, però també podem anar a divulgar. Nosaltres vam elegir divulgar. Aleshores, hem seleccionat 50 efemèrides de la història d'Espanya, algunes més importants, altres que són efemèrides que han passat un poc més desapercebudes, però que ens serveixen per a parlar sobre quina és la nostra relació com a ciutadans en Twitter, com podem contar la història en Twitter i, sobretot, fem algunes reflexions de què haguera passat si en algunes efemèrides hagueren tingut algo tan quotidià com és tenir un mòbil a la mà en la que tuitejar el nostre dia a dia. Què haguera passat? T'has posat a pensar què haguera passat en algun dels capítols, alguns dels fets històrics, si hagueren tingut aquesta ferramenta? S'hagueren fet aquest selfie com que estigui en la portada? La portada és un dels fets més curiosos de la història d'Espanya, és la rendició de Breda, este quadre pintat per Velázquez, i veiem a Justino de Nassau i a Ambrosio d'Espínola fent-se un selfie mentre fan aquesta rendició de la ciutat. Probablement Ambrosio d'Espínola li haguera enviat una foto al rei d'Espanya per a certificar que efectivament la ciutat s'haguera rendit. També teoritzem de, per exemple, Ferran VII haguera sigut un d'estos bon vivants de Twitter, sempre publicant les jornades de caceria, els restaurants, els plats que s'estava passant, haguera sigut en aquestes figures tuiteres, bronques, una espècie com de Gabriel Rufián del segle XIX, d'estos de també reflexionar un poc sobre com ha evolucionat les figures polítiques. També tenim algun polític del segle XIX, com Estanislau Figueras, que va dir una frase que està als llibres d'història. En un Consell de Ministres es va alçar i va dir: señores, voy a serles franco, estoy hasta los cojones de todos nosotros. Això ho va dir. El que hem fet nosaltres ha sigut presentar frases històriques també tan potents com aquesta i tan gracioses que llegides en un llibre d'història potser resulten menys atractives, però quan un li dona la forma de tuit amb la fotografia del personatge, amb el nom d'usuari del personatge i li col·loca un parell de hashtags, resulta, diguem, d'altra manera. Tot va sorgir, ho comentes en el pròleg, en un amic, amb una cervesa en el mig, començar aquest compte de Twitter, no? Per casualitat, per dir-ho d'alguna manera. Totalment. Miguel i jo estàvem en la cafeteria de la Facultat de Dret, jo estudiava Polítiques i ell estudiava Economia, els dos edificis estan molt propers, i els dos tenien idees molt paregudes, als dos ens agradava molt la història, jo portava un blog que era tot un revolutum, hi havia coses d'història, coses de política, coses d'actualitat, i vam decidir obrir el compte de Twitter. Ens van fer una pregunta, que va ser un poc la idea que va generar tota aquesta aventura, que va ser que haguera corregut al 23F si hi haguera hagut Twitter, si els 350 diputats, ujiers, personal, periodistes, hagueren tingut aquest mòbil a la mà. Quan van crear el Twitter, i ja duiem alguns mesos, inclús crec un parell d'anys, el que van fer és recrear en fals directe aquell 23F. Miguel i jo ens vam llegir pràcticament tot el que hi havia de literatura sobre el 23F. El llibre de Javier Cercas, Anatomía de un instante, que per cert ara ha guanyat el Premi Planeta este autor, es van llegir tots els llibres que havien escrit periodistes que havien estat a la cambra aquell dia i van fer una escaleta temporal tuit a tuit de com va ser aquell dia. A les 18:23 del 23F de 1981 entra Tejero i els guàrdies civils a la cambra i el tuit va eixir aquest dia, a aquesta hora, però, clar, d'anys anteriors. Van fer tot una escaleta, això va tenir una repercussió total, a Twitter no existia encara el fil, però teníem la pestanya Re23F, i això ens va donar molta presència a aquesta xarxa social i vam seguir fent altres recreacions. Vam fer Renavas de Tolosa, Recrasnivor i el Re2 de Mayo, que també és una d'aquestes efemèrides que tornem a contar al llibre perquè hi ha moltes coses que creguem que han faltat per contar i que a més tenen molt de xoc quan un empra el llenguatge Twitter.
I com fruit de casualitat que va sorgir, podríem dir-ho d'alguna manera, eixe conte també és este llibre, no? Perquè no era el vostre objectiu plasmar-ho d'esta manera o fer divulgació a través d'este llibre. No, nosaltres el que fèiem és dur, i el que fem diàriament és dur un compte de Twitter, el que fem és arrimar la història d'Espanya al timeline de tots els usuaris, dels més de 50.700 seguidors que tenim, i un dia vam rebre un missatge de l'editorial Planeta que estaven interessats en com comunicàvem, no? Com aquesta manera tan fresca, tan resumida, però al mateix temps rigorosa, de comunicar història d'Espanya, no? I ens van proposar fer un llibre, ens van donar llibertat absoluta, van proposar un índex de 50 efemèrides que estaven molt ben compensades, perquè n'hi havia algunes de més importants, la conquista d'Amèrica o l'arribada d'Europa a Amèrica, o altres, inclús un poquet de tinte molt valencià, com per exemple aquell duel a muerte de Blasco Ibáñez amb un tinent de l'exèrcit espanyol que es va sentir ofès per unes paraules del valencià, i fem, per exemple, en aquest capítol una reflexió del concepte de l'honor a Twitter, de com en dia avui és difícil no ofendre algú o no sentir-se ofès per les paraules d'algú. És molt interessant veure com fa 100 anys tenim un concepte de l'honor i com a 2018-2019 tenim un altre concepte de l'honor i com es dirimeix en una red social com Twitter. Al final el que feu és divulgació històrica emprant aquest llenguatge especial que tu dius de Twitter, que fa que arribi més encara, no? Aquest interès per la història que de vegades és poquet fluixet per al públic que empra Twitter. Sí, a més jo el recomano com a lectura de bidet. És un llibre de capítols o de la tauleta de nit, per a tenir al costat del llit. Abans, de fet, tinc alguns coneguts que se l'estan llegint i s'estan llegint principalment un llibre molt més gruixut, una novel·la, però abans de, quan acaben algun capítol de novel·la, abans d'anar-se'n a dormir, se llegeixen algun capítolet o per a l'autobús o per al tren. Pildoretes, no? Són pildoretes. Què va trobar el lector? No va trobar captures de Twitter, perquè el format de Twitter és el format de Twitter i el format literari és el format literari. Són que nosaltres comencem un capítol amb una captura de pantalla d'un tuit i desenvolupem un text i després també podem trobar alguna captura puntual i també uns pardalers de Twitter que el que hem fet ha sigut posar-los com si foren pardalers de l'època. Si parlem del segle XVI, el pardalet apareix vestit del segle XVI i li dona també un interès renovat també a la història. Això és el que podem trobar en este llibre, que ja penseu en segona edició? La segona edició està ja a la volta del cantó, perquè és que la primera edició no tenia tampoc massa exemplars, s'està venent molt bé, i també estem pensant en la segona part. Exactament, en la segona part, volia dir jo. La segona part també tenim algunes idees, perquè clar, a l'hora de condensar 50 fets de la història d'Espanya, el primer índex provisional tenia més de 50 i vam deixar fora algunes històries com per exemple els héroes de Filipines, la gesta de Valer, o per exemple la volta al món del Cano, que este any s'ha complit també ara un centenari molt important. Ens hem deixat fora coses que ens agradaria reprendre en un segon llibre, però tot dependrà dels lectors, òbviament. Sí que s'ha produït ara recentment un capítol que ja existia a Twitter. Parla de l'exhumació de Franco. Ha complit per a tu les expectatives l'existència de Twitter en aquest fet concret que s'acaba de produir? Ha sigut molt curiós perquè quan estàvem acabant d'escriure el llibre, estàvem escrivint un dels capítols és la mort de Franco i en quines condicions, sobretot ens parem en quin és el timing, una paraula molt de Twitter, en quins són els últims dies del dictador i com va morir i en quines circumstàncies. Clar, quan estàvem escrivint el capítol, nosaltres teoritzem i diguem que hi ha molts dies que pareix que Franco estiga més viu que mort perquè és trending topic i quan algú que porta 40 anys mort resulta que és trending topic de manera recurrent, també ho vam tindre que escriure d'una manera perquè, clar, l'exhumació de Franco era imminent, no se sabia quan anava a ser, però era algo en breus i tingueren que escriure de tal manera que encara que fora un poquet abans o un poquet després, això no perjudicara al final del capítol, que és precisament el soterrament de Franco en novembre de l'any 75 al Valle de los Caídos. Que també vau tindre que jugar ahí un poquet. Sí, tinguem que ajustar perquè, clar, Miguel i jo ens diem, és que qualsevol dia ens el trauen i com hagin publicat el llibre i la redacció sigui una redacció tal que dona la sensació de que està més... És un poquet atemporal el final d'aquest capítol. Però no deixa de dir la seva gràcia. Jo animo els lectors a que l'estudien en interès. Yuri, per acabar, com definiries Twitter? Ferramenta d'informació, de desinformació, de divulgació en el vostre cas o cap tot? Com en tots els viatges, i Twitter és un viatge, hi ha que elegir les companyies. U ha de saber a quins comptes seguir, u ha de saber quan donar un retweet, quan donar un like.
molt de compte amb els bulos, molt de compte a les notícies falses. També parlem de notícies falses a Twitter. Hi ha un capítol deliciós que és el de l'incendi del Museu del Prado, que mai es va produir, però parlem d'ell perquè va ser una de les primeres notícies falses de la premsa espanyola i ens serveix per a reflexionar en això que dies de les notícies falses. No? Twitter, com he dit al principi, és un bar en el que hi ha gent que va a dinar, hi ha gent que va a beure, hi ha gent que va a enamorar-se, hi ha gent que va a preguntar per una adreça, hi ha gent que va a tindre bronca, hi ha que elegir en quines companyies va, però jo pense, tant Miguel com jo pensem, que Twitter és una ferramenta molt valuosa. Te vaig a dir una cosa, hi ha molts professors d'història d'instituts que recomanen als seus alumnes que ens seguisquen, perquè és una manera complementària d'arrimar-se al programa curricular de la història d'Espanya. Doncs Yuri Aguilar, coautor de La història d'Espanya en 50 tuits, moltíssimes gràcies per apropar-nos i per divulgar la història a través d'esta ferramenta. Gràcies a vosaltres i bona nit.